Al bosc de Santiga. Tot seguit us presento el meu treball sobre el bosc de Santiga. Barberà el 2000 era bastant semblant, només que més nu. El bosc era més gran, perquè hi havia menys fàbriques. Barberà, al 1945, era quasi tot camps, excepte algunes cases. El poble era petit, però no molt. El bosc de Santiga està situat a un costat de Barberà. Al seu voltant hi ha fàbriques i cases. Hi ha horts i alguna replantació, aigua i taules de pícnic. El pit roig és un ocell petit que té el pit d'un color vermell. Els mascles són més colorits que les femelles. El porc senglar és un animal que té la pell molt dura. Pot aguantar molt si es baralla contra un altre animal. La papallona que vam veure era negra amb línies grogues i blanques. Les papallones mengen nèctar de les flors. El galceran és un arbust que té fulla falsa. La flor i el fruit surten de la fulla. No perd aigua per la fulla. L'esparreguera és un arbust que té la fulla dentada. No té flor i el fruit és l'espàrrec. El pi blanc és un arbre molt gran que té el tronc més claret. El fruit del pi blanc és el pinyol. Les cadenes tròfiques. Qui es menja aquí? En aquesta cadena tròfica surt el pit roig i el porc senglar. Jo crec que per conservar el bosc hauríem d'utilitzar menys plàstics, no embrutar el bosc i respectar la natura. L'excursió va ser molt divertida. He escollit aquesta foto perquè em va semblar molt bonica. El sol va aparèixer just en el moment.